pròxims tests fets per mi. Vengo aquí unes eleccions. 125 quilos i mireu el que he fet jo. Tenia un herpes que va començar a rascar-se i... Sí! A l'elecció del meu avi! Qui té por? Qui té por? We took what we could get out anywhere. When you Canàries que et volen suïcidar perquè no pot pagar el lloguer de la casa. Antes que l'espectacle va sobre la por. Não,